Hola, Aló, som soy la mama Mireia l'Eric. i El papa David. us volem presentar la nostra... Manualitat. I quina és, Eric? Quina farem? Què fem? Farem un... Pot per ficar els espais de dins. Molt bé, vinga, quins materials necessitem? Aquest, Aquí ensenyem aquí. Un cúter per fer un forat. Un Això cúter. només ho farà servir el papa. Vale. Això són decoracions que farem servir. Cola. cola, Cola, teniu aquí, Eric. Aquí. Paper de vidre i Uns pots de iogurt. I un clau. clau. I per I un- poder penjar. Molt bé, comencem. Ja això ho hem ensenyat. Farem un forat al cul d'un llagust. Vale? Amb el cúter. Això només ho pot fer-ho els papes. I més vigilant perquè això té molt perill. què farem amb això, Eric? Eric, Ficarem un espai Què ficarem? al pot. Farem un foradet per enganxar-li el clau, el ganxo. un cop hem acabat de fer el forat, què farem, ara, Eric? Mentre tu li treus les rebaves amb el pot, el papa li traurà les rebaves aquí, perquè així d'aquesta manera no ens puguem enganxar els dits. Això, que no ens tallem. Que no ens tallem. Vinga. Acabat. Ara què hem de fer? Farem un foradet amb el clau. Farem un foradet. I aquest foradet servirà... Ho ensenyarem després per què servirà aquest foradet. Però de moment ja el tindrem fet. Vale? I ara què haurem de fer, Eric? Ves obrint la cola. Obrim la cola. I untem de cola. Ai, bo. Vinga, cola. Cola. Vinga, Eric, ajuda el papa. Molt bé. Un cop encolat i ben assecat, què hem de fer, Eric? El podem començar a guarnir, no? Com ho guarnirem? Va, ja? Què hi vas enganxar-hi? Què hi enganxarem aquí? Enganxem cosetes? No va perquè Vinga, va, enganxa-n'hi una. Té, enganxa tu. On te'n ficaràs aquest? Ahí està. Aquí, molt bé. Molt bé. Acabem de decorar amb l'última peça que enganxarem. Molt bé. Vinga, ara què farem? Aquell forat que teníem abans. Aquell forat i en posarem un ganxo. Que sí, Eric? Per què Vinga. servirà el ganxo, Eric? I per què servirà això? Per anar a penjar on t'ho volem penjar. Vinga, som-hi cap Ja? a... Anem a veure com queda. Molt bé, anem a veure com queda la manualitat penjada. Oh! Que xula! Aviam, Eric. Com funciona, va? Aviam? no està tombant. Perfecte. I aquí la teniu? Què t'ha semblat, Eric? Bé. T'agrada el farà servir? Molt bé. Apa, fins la pròxima. Adeu. Adéu.